difícil, no? Però és el correcte, no? Cap a una agricultura més respectuosa cap al medi ambient. Té molt més en compte el tema social. Tens que intentar comprar de proximitat. Poder vivir d'ello. No sols tinguis resultats a curt plaç, sinó que a llarg plaç la cosa funcione, no? És una cadena que tot va sumant. Si volem que realment deixar una herència acorde a lo que esperem en el futur cara als nostres fills.